Bueno, el meu cas és que jo sóc un noi amb un 65% de disminució per malaltia mental i vaig anar a la caixa amb uns diners que tenien un pla fix i em van dir que tenien un producte molt interessant, que em donarien molt interès i que estava molt bé. El contracte posa que té un risc baix i que el termini de venciment és curt. O sigui, no posa res d'aquesta perpetuïtat ni res de tot això. Jo tinc 42.000 euros. Resulta que ara no els puc tocar, perquè em diuen que es convertiran el 30% en accions, el 30 de juny la meitat d'aquest 30% i el desembre l'altre 15%, l'altra meitat. Després em diuen que el del 70% restant no el puc tocar fins d'aquí 10 anys. I jo m'havia de comprar un pis al costat de ma germana. No puc donar els diners d'entrada perquè els tinc tots els meus estalvis, des dels 16 anys que treballo, els tinc allà. I em veig en una situació pues, que estic visquent en un pis del meu pare, que per sort el meu pare té un pis on puc viure i no em falta un sostre, però jo arribo a final de mes i necessito aquests diners per, si se m'espatlla ara la caldera, no tinc diners per respondre, per fer el pagament, ni res. O sigui, no, tots els diners els tinc aquí. Em van agafar tots els estalvis, l'herència de la meva mare, tot. Quan vaig anar, em van dir que era un producte de baix risc i amb un plaç de venciment curt. Ho tinc per escrit en el contracte. I vas anar sol. I vaig anar jo sol, quan ells saben que jo cobro una pensió per disminució. Ells ho saben, perquè la cobro per ells. I vinc aquí perquè aquesta gent no tenen vergonya. No tenen vergonya. A més, a la meva parella l'hem reduït a l'horari. La jornada, estem fatal i ara resulta que tinc uns diners que no els puc tocar. I clar, és que és una impotència total. Una impotència total. Nosaltres hem vingut especialment des de Lleida, sí. I ara mostrem que aquí és que ni entrar no hem pogut entrar, que això és ser uns lladres completament, m'ho estan robant, m'ho estan enganyant, i això que ens han dit, que tranquil·lament, que podíem estar tranquils, que no hi hauria cap problema, que com vindria tranquils, i nosaltres a més tractaven amb ulls del poble, amb ulls del poble que tenen tota la via confiança, que un d'aquestos vine de repàs amb la meva dona, i ens ha donat pel cul a base de bé. No hem pogut ni entrar.